Vaig dir que la pregunta que es formulava el dia en acord del 12 de desembre no era una pregunta clara. I ho continuo pensant. I tant ho continuo pensant i tan segur estic que puc recordar el que deia la setmana passada el conseller Mas Colell a una entrevista als matins de TV3, que a partir del minut 4 citava aquesta pregunta i en particular allò que jo considero incomprensible, que és aquesta noció d'un estat independent. I deia, si em pregunten a mi què vol dir un estat no independent, contesto que no ho sé. Jo trobo que és increïble que un conseller del govern de Catalunya certifiqui allò que alguns venim dient, i és que la pregunta no és clara. És més, no respon ni tan sols al format que plantejava l'informe del Consell Assessor per la Transició Nacional, que recomanava que fos una pregunta clara, amb un sí o un no, a l'escocesa. Bueno, jo crec que era una pregunta millorable des del punt de vista tècnic, però oportuna des del punt de vista polític. I a més jo crec que era una pregunta generosa. És a dir, era una pregunta que es feia perdent claredat i perdent contundència, però amb l'interès de donar sortida a unes persones que deuen ser unes quantes i que de fet unes quantes van votar ahir, donar sortida a unes persones que creuen que hi ha una Espanya on Catalunya podria estar còmoda però que no és la que existeix, que és una Espanya hipotètica. Com aquesta és una posició respectable, jo crec que es va voler donar la possibilitat a un camí del mig. Això em va semblar generós, em va semblar políticament oportú, tot i que es perdia en contundència.